novament. Els últims volen anar endavant de tot. Situació típica que demostra el tipus de navegants que són. Ja no dic l'hora que surten. I bueno, anar fent maniobres. Endavant, enrere, anar voleiant. Poder es posaran més a prop de la Roca del Vedell, que és justament on hi ha la mainada saltant i els agrada anar a jugar. Possiblement tornen a sortir, venen a fer un vol, una ullada. Quan la maniobra ha de ser perpendicular just per entrada i sortida, però a més està prohibit fondejar. Mireu aquest també, mireu. Aquí en tenim un altre que se salta la velocitat, ja ho veieu. La velocitat que està entrant. El de la dreta no, em refereixo a l'esquerra. Això és un altre dels problemes que tenim, l'excés de velocitat arran de costa. I com no, els caiacs, què han de fer? Passar per darrere, davant aquesta ocupació il·legal de la zona de bany. Doncs què han de fer? Passar per darrere. Donen menys diners, menys ingressos, segons sembla, menys interès per part de l'administració. Totalment desprotegits. Banyistes, snorkels. Mireu. La que està liant aquest. Fent perillosament marxa enrere. Mireu quina barbaritat. Mireu. Sí. I aquell, doncs això que dèiem, ben bé davant de la roca, on la mainada juga, doncs aquí mateix, tal li fa. Entretant, aquí teniu caiacs fent el que bonament els deixa l'administració, que és passar per darrere en comptes de poder resseguir aquestes aigües mortes tan precioses que hi ha. Si més no, haurien de ser per la gent que vol fer snorkel o nedar, o simplement banyar-se sense perill. Aquí, impossible. Com veieu, la gent no es mou pràcticament darrere l'embarcació, del voltant de l'embarcació. És una situació de perill que està creada per la pròpia administració, davant la seva impassivitat i davant de la seva tolerància. Permet aquest ús abusiu de la zona de bany no balisada per part d'un sector privat. Això no és de cap manera legal i cal que els usuaris més vulnerables, que diem nosaltres sempre, s'organitzin i reclamin a l'administració i truquin al 112 i denunciïn aquest ús abusiu, aquesta ocupació il·legal per part de les embarcacions.